Segur que em vol picar. Un humà segur que em vol trepitjar, el picaré. Tothom sap que si et pico moriré. Vosaltres mirem de defensa al riu. Jo això no ho sabia. Però no t'apropis, que et podríem picar. Però què fas? Ara et moriràs. T'havia dit que no t'apropessis. Anem a picar-lo! T'has salvat, perquè les abelles no podem entrar a l'hivernacle, ja que el canvi climàtic ens està afectant molt. Degut als canvis de temperatura, moren més abelles i es pol·linitzen menys flors. A causa d'això, fa que vinguin espècies invasores noves, com ara la vespa asiàtica i la ballarola. En resum, l'escalfament global està perjudicant negativament processos fonamentals de les abelles i, a conseqüència, en tot el món. Uau! No ho sabia! Cada dia s'aprenen coses noves. A partir d'aquest moment no tornaré a molestar les abelles mai més i m'encanta la vostra manera de treballar.